Bueno, escolteu, benvinguts una altra vegada a la càmera frigorífica. Sapigueu que la temperatura és l'adequada per conservar, l'oxigen és normal, no us preocupeu, l'oxigen és normal, el CO2 ha augmentat una mica en aquests últims, amb tanta gent que sou, però també penseu una cosa, que la fred conserva i per tant ens allarga, acabeu de guanyar alguns anys més de vida, d'acord? Amb aquest, alguns mesos més, val? Seriosament, demano disculpes perquè no ho hem previst prou bé i espero que la propera vegada ho podem fer-ho més bé, d'acord? Llavors, si us sembla, continuem i continuem amb una presentació que ens farà la Glòria Àvila sobre el tema de fertilització orgànica, que sabeu que és un tema que ja, una temàtica que ja des del propi sector està fent els canvis de forma molt ràpida, però que hi ha tota una sèrie de dubtes de com gestionar-lo i que la Glòria abordarà d'una forma més global. Com vulguis, Glòria. Doncs som-hi. Entomarem el tema de la fertilització des de diferents aspectes i començo amb el paraigua, en el marc ens trobem normatiu i aquest paraigua europeu que tots hem sentit parlar del Pacte Verd i destaco en vermell la missió que ens encomana a tots de reduir a la meitat l'ús de fertilitzants químics. Penseu que el fertilitzant mineral representa el 44% de la petjada de carboni d'una parcel·la de pomeres. I aquesta dada és treta de finques de Lleida. Vull dir que, home, tenim marge de maniobra i aprofitarem aquesta estoneta per posar-hi solució, que la solució és la fertilització orgànica. Bé, entrant a nivell estatal, doncs tenim aquest nou Real Decreto, que ja veieu el títol, Nutrición Sostenible en los Suelos Agrarios, per tant, doncs ja posem la mirada al sòl. Destaco d'aquest Real Decreto tot el que demana un balanç de nitrogen, també demana un balanç de fòsfor i recomana també afegir el balanç de potasi. Cal fer un pla d'adobat, també, posa molt en valor això, i que hi ha d'haver un assessorament tècnic. Per tant, va molt lligat també en aquest decret 153, que potser molts ja l'heu pogut fullejar i estudiar més a fons. Us recomano la web de l'Oficina de Fertilització, que ajuda molt a trobar la lletra petita, diguéssim, i també posar en valor, posar de manifest, voldria dir, que estem en zones vulnerables. Per tant, tot això, tota aquesta normativa, a més, hem de tenir present que tenim aquesta mirada posada en zona vulnerable. El mapa de zones vulnerables es distribueix, ja veieu, aquests colors pintats és on tenim restriccions, que coincideix bastant amb la zona precisament frutícola, potser el Baix Llobregat queda sense pintar, però en tot cas aquí a la zona de l'Alt i el Baix Empordà estem en aquesta zona vulnerable 1. Poso això només perquè ho sapigueu, perquè molts dels números que iran sortint durant la presentació venen determinats per aquesta zona vulnerable 1. Bé, doncs entrem en matèria. Què necessita una pomera? Perquè és el primer que ens hauríem de preguntar quan anem a fer un pla de fertilització. Utilitzo aquesta gràfica, és de Yara, em sembla molt visual. Fixeu-vos la línia blau fosc, el que necessita sobretot és nitrogen i aquesta gràfica va des de brotació fins a la postcollita. Per tant, aquest nitrogen el necessita molt al començament, és quan més demanda hi ha de nitrogen per part de l'arbre, després a collita baixa i puja una mica més a la postcollita. El següent que també necessita que té bastanta demanda és el potasi, que és aquest blau clar, però fixeu-vos que més retardat, més a prop de collita. Aquesta línia discontínua seria el calci, que ja veieu que en menys mesura, però també segueix la mateixa dinàmica que el nitrogen, per tant és important tenir-lo disponible a l'inici de brotació, i després tota una sèrie d'altres macro- i micronutrients que en menys mesura, però igual d'importants, que es van demandant per part de l'arbre al llarg de tot el cicle de cultiu. Podríem entrar en detall d'aquí què necessiten les fulles, què necessiten els fruits. En tot cas, tenir-ho present després a l'hora de col·locar, quan parlem de moments, de col·locar la fertilització.
I quins números, vèiem ara aquest gràfic de moments, però quins números estem remenant més o menys en pomeres? Doncs aquí teniu un rang, podríem dir, de nitrogen entre 80 i 100, això ve de diferents fonts bibliogràfiques i de fet depèn del rendiment productiu, és l'altra dada que haurem de tenir per acabar de calcular bé, i sobretot nitrogen, potasi, el calci serien dels que més demana la pomera i després el fòsfor, magnesi també és important. Aquests números, al final, quan anem a parar el decret, ja ens venen donats per unes taules que hem de fer servir, taules d'extraccions que es poden consultar i que ens ajudaran a acabar d'afinar bé els càlculs. Fixeu-vos que la pomera aquí el que determina és que la producció que nosaltres volem assolir aquell any, 50 tonelades hectàrea, per exemple, l'haurem de multiplicar per aquest 2,8 de nitrogen, que és el que necessita la pomera, i ja ho tindrem. Bé, el que he dit, unitats, ens fiquem amb nitrogen. Què necessita la pomera? Doncs el seu rendiment que volem esperar multiplicat per aquests factors d'extracció de l'arbre. Però hi ha tota una sèrie de paràmetres que acabaran de definir com queda ajustat aquest requeriment de la pomera. Per exemple, el nitrogen que ens vingui del propi sol, el que ens podem fixar amb l'anàlisi de fulla, paràmetres vegetatius. Home, no és el mateix una finca que està creixent amb brots de 40 centímetres amb una que, ostres, és que no m'està creixent aquest any. Això també ens acabarà d'ajudar a aquest balanç de nitrogen. Evidentment, hem de tenir molt present, ja ha sortit aquest matí, el nitrogen que ve de l'aigua, i també el que hàgim fet l'any anterior, les aportacions orgàniques que hàgim fet de l'any anterior. I aquests asteriscos en vermell marquen el que ja ens diu el Real Decreto que hem de tenir present. I finalment tindrem les necessitats fertilitzants. Això, més o menys, hi ha molts fulls de càlcul a disposar. Aquí hem estat treballant a la zona de Girona amb aquest tipus d'Excel on posem tots aquests paràmetres per acabar d'ajustar les necessitats fertilitzants. El Real Decreto també preveu que hi hagi d'haver-hi unes bases de càlculs oficials. Per tant, en aquest any i com a molt 2 anys més veurem també com es va aplicant tot això i que acabarà sent per decret. Aquest és el balanç molt senzill que proposa el decret 153. És el que hem dit fins ara. Les sortides de nitrogen és aquesta producció multiplicat per el que se n'endurà aquesta producció, tenim la sortida, i les entrades de nitrogen, el que provingui d'adobs de l'any anterior, li sumarem el que mineralitza el cultiu, que aquí també és una dada que ens dona ja el decret, 80 en el cas de llenyosos, o sigui, per defecte el nitrogen mineral que ens ve de l'humus, per cultius llenyosos ja és 80 unitats. I també el de l'aigua. Per tant, aquí ja podem tenir un primer número ràpid de quina necessitat de nitrogen té la pomera. Ha de destacar que totes aquestes normatives el que ens marquen és els topalls màxims. Amb regadiu, el cas del nitrogen, aquest topall amb fertilitzants orgànics de 150 que hem de tenir present. També el fòsfor, aquest 150 també, a 80 ja hauríem de començar a mirar què fem, a fer analítiques, però 150 és el topall i fins i tot en potasi també el marquen. Per tant, caldrà fer aquests números. Bé, fins ara he parlat d'NPKs, fertilització mineral i de sumes i restes, però ja us podeu imaginar que no és tan senzill i que tots aquests nutrients estaran més o menys disponibles en funció de la fertilitat biològica del sòl. Per tant, hem d'enriquir aquesta fertilitat biològica precisament per disposar de tots aquests nutrients. Aquesta imatge de companys d'extensius, a l'esquerra un sòl que ha portat fertilització mineral i en canvi a la dreta un amb dejeccions ramaderes durant molts anys. I aquí crec que es veu molt bé la diferència. És un sòl molt més estructurat, que hi circula l'aigua, hi circula l'aire i és cap on hauríem de tendir a tenir els nostres sòls. Per tant, el que deia, no estem només parlant d'NPK, sinó que també parlem d'altres micronutrients i també d'aire i d'oxigen, que són també
tan o més importants que els nutrients i que al final formen l'estructura. El que he dit. Quan parlem d'activitat microbiana, no us imagineu només, que és molt important, només fongs, bacteris, nematodes, protozous, que també hi ha altra fauna tan o més interessant que estan treballant per cultivar aquest sòl, cucs, artròpodes, etc. Bé, aquí volia posar un exemple de que també és molt important com estiguem tractant aquest sòl. Podem estar aplicant les unitats que li toquen, fomentant tota la fertilitat biològica, però si després fem una gestió del sòl que va en entredit, doncs ens ho carreguem tot. Per tant, aquest assaig m'ha semblat molt interessant perquè el que destaco aquí amb color salmó és la diferència entre treballar al sol o bé tenir una coberta vegetal sota la fila dels arbres. I amb igualtat d'aportació de nutrients, el que es veu és que amb treball del sol, fixeu-vos el vigor, que seria aquesta dada d'aquí, els arbres, quan treballem, creixen més en comparació a tenir coberta. Els nivells de nitrogen en fulles són molt similars, que això ja ens indica també que no hi ha cap problema a l'hora d'absorbir nitrogen encara que hi hagi coberta. Però és veritat que l'arbre no creix tant. I quan mirem la part biològica d'aquest sòl, és curiós que va al revés. Qui està fomentant realment tota aquesta microbiota és la coberta en detriment de treballar al sòl. I a més, també pensant ja en segrest de carboni, ja anirem parlant. El que volia venir a dir aquí és que no hi ha una regla del joc per tots igual. Treballar al sòl en un moment donat pot ser interessant, tenir coberta en un altre també pot ser interessant. Segurament amb una parcel·la adulta podem parlar de cobertes, amb una parcel·la jove ens interessarà més no tenir aquesta competència, afavorir el creixement i poder treballar en un moment donat. Gestionar el sòl. Aquesta imatge també crec que és molt visual, que ajuda a entendre cap on hauríem d'anar. Aquest sistema 1, fixeu-vos, això ve a dir d'on agafa el sistema, el sòl, el nitrogen. El sistema 1, la meitat és nitrogen que ve del sòl, seria aquest color taronja salmó, i l'altra meitat seria el que nosaltres li estem, els inputs en fertilització química. Un sistema 2, ja deixem de banda l'input d'aquest mineral i el que anem a fer és buscar poder aportar les necessitats amb compost, amb coberta o amb un fertilitzant orgànic. I fixeu-vos l'interessant del sistema 3 i 4, que el sol ha engruixit la seva aportació per si sol, ja ens aporta més nutrients, ja no depenem tant dels inputs, que en aquest cas encara podríem seguir gestionant coberta vegetal o puntualment algun fertilitzant orgànic, i fins i tot el sistema 4 en què ja és bastant més autònom. Que autònom no vol dir que no s'hagi de gestionar, però que ja aquí podem reduir costos de fertilització. I de tots els objectius, diguem, ostres, ara he de controlar la coberta vegetal, he de procurar pels arbres, evidentment, i a més també he d'augmentar l'activitat biològica del sòl. Sí, tot això és el que hem de fer i que es fa amb diferents estratègies i no és una única estratègia per cada parcel·la, sinó que pot variar i variarà també en funció del moment en què estem de la plantació. Com deia, no és el mateix el primer i segon any que una parcel·la ja adulta on el sòl és molt més estable. Com podem influir en aquesta quantitat de matèria orgànica? Quines accions podem fer per generar matèria orgànica? Doncs aportacions de fertilitzants orgànics o organominerals, dejeccions ramaderes, cultius coberta i les seves segues, que no deixen de ser matèria orgànica també. Les restes del cultiu, que això, moltes d'aquestes coses ja les fem, les restes de poda o d'aquells fruits petits de la clarida que acaben trinxats i incorporats al sòl. Aplicar bioestimulants i també, tant o més important, els efectes indirectes. A la que aconseguim fer créixer aquesta estructura del sòl, ja hi ha un circuit, podríem dir, de matèria orgànica també pels propis organismes edàfics que es van morint i que no deixa de ser també matèria orgànica. I tot al voltant de les arrels que es van secant i que queden també allà com a aliment. I pèrdua de matèria orgànica, què hauríem de vigilar?
tot el que sigui erosió, que erosió dius, bueno, clar, si plou i es lixivia, què puc fer? No és només això, és també que no hi hagi sobreexplotació del sòl ni sobrefertilització del sòl. Això també desestructura ràpidament el que hagin pogut guanyar. I llavors també intentar no afavorir l'alta mineralització, que això vindria a ser amb un treball sever. Que en pomera això no és que tampoc ho fem massa. Si parléssim de vinya o d'altres potser sí, però no estem tan en aquí. Bé, què hem de tenir en compte a l'hora d'escollir una matèria orgànica, una o altra? D'entrada ja sé que tots direu, home, el preu és important, és veritat, i poder tenir l'analítica. Totes, i això a més ho diu el Real Decret, han d'anar acompanyades d'analítica. I aquí ja ens dirà, com a mínim, ens dirà quins nutrients té i quin tant % de matèria orgànica té. Amb això ja podem començar a jugar una mica a saber quina ens anirà millor que una altra. De tots aquests paràmetres, i encara podem faltar algun, com la granulometria també és important, però de tots aquests, bé, tant de bo els tinguéssim tots, per exemple, metalls pesants també va per normativa, vull dir, aquí tot està limitat. Contingut de matèria orgànica, superimportant. Aquests coeficients d'humificació també, perquè al final aquests índexs el que ens diran és com de ràpid ens donarà els nutrients o quina capacitat té aquella matèria orgànica per fer humus, que seria una mica l'altra part del joc. I llavors la relació carboni-nitrogen també és interessant, ens ajuda, que no és l'única, després ho veureu, però ens ajuda a saber si estem parlant d'una matèria orgànica amb una relació carboni-nitrogen alta podríem dir a partir de 8, més o menys, 9, 10, per amunt seria alt i per sota de 8 podríem dir que és baix. Llavors, això ja ens indica, si és baix, que això ens donarà nutrients molt ràpidament. En canvi, si és alt, doncs no tant. També dir-vos que els números de tot això, per les dejeccions ramaderes, pels composts, tot ho trobareu també en taules per poder fer ràpidament aquests càlculs i escollir què més ens interessa. Vam fer una primera prova per veure dels que solíem fer servir aquí com es comportaven, em refereixo a tant esmenes com a fertilitzants orgànics, com es comportava el nitrogen, com es mineralitzava aquest nitrogen. Fixeu-vos que fins i tot n'hi ha algun de negatiu. Aquí el ventall és molt ample i en canvi n'hi ha que estan a la banda de dalt, per tant indica que ens dona més ràpid aquest nitrogen. És veritat que aquests que estan a dalt, per exemple, un que té contingut amb farina de ploma, doncs es nota. O, per exemple, alerta amb els que porten o els que estan fets amb una càrrega important de biomassa vegetal, perquè aquests són els que són capaços fins i tot d'immobilitzar el nitrogen. Per tant, nosaltres la portem al sol i allò ens roba nitrogen. Bé, i això que nosaltres vam fer amb unes quantes matèries orgàniques, doncs aquest estudi ho va fer amb 663 fonts de matèria orgànica, que em sembla molt interessant. Intentaré explicar-vos aquests resultats resumits. Aquestes gràfiques són precisament la mineralització del nitrogen, de diferents grups, de dejeccions ramaderes, de compost, de digestats, de fangs de depuradora i un grup d'altres. El que es veu aquí és que, d'entrada, si mireu així de lluny, bé, les línies grises seria cada una de les matèries orgàniques i les línies en colors són les que tenen a veure amb la mitjana per grup. Si us ho mireu de lluny, ja veieu que el grup compost està sempre molt a prop de 0 o inclús per sota. També els digestats. En canvi, les dejeccions ramaderes és enorme, el ventall i encara ho és més en el grup d'altres. Això ja, què vull dir? Home, doncs que no totes les matèries orgàniques són iguals. I hem de tenir-ho clar. Per exemple, si ens fiquem en el grup de dejeccions ramaderes, aquesta línia vermella, que és la que va més per amunt, correspondria a gallinassa. Ja sabem que la gallinassa ràpidament ens dona nutrients, ens dona aquest nitrogen. En canvi, en contrapartida, el que reté més és el fem de cavall. Si ens fiquem en compost, doncs tot queda una mica més a prop de 0, però en tot cas, alerta perquè no anem a buscar aquests nutrients ràpidament. Si
Si ens fixem en l'altres, que també és curiós, que també és molt ample, el que us deia, sempre que tenim matèries orgàniques amb un fort component vegetal, amb biomassa vegetal, tendim a anar en aquests valors de negatius fins i tot. I, en canvi, aquest vermell, com us deia, la línia vermella, que correspondria, és un exemple de farina de plomes, doncs aquests, els nitrògens, van molt més lleugers. Aquest estudi no només parlava de nitrogen, també de carboni. Us volia fer veure una interessant. Aquests dos que marco, el purí de boví i aquesta biomassa vegetal, quan mires les dades, ostres, tenen la mateixa relació carboni i nitrogen. Però fixeu-vos que diferent que és el nitrogen que ens donen. El purí boví està a 20 i pico i, en canvi, la biomassa vegetal a 2 i pico. Per tant, alerta, no només ens hem de fixar en la relació carboni i nitrogen, sinó que també és important conèixer la disponibilitat d'aquests nutrients. Igualment amb el carboni. Aquesta gràfica ve a ser una mica com en el cas del nitrogen. Aquí, fixeu-vos, també ens marca qui mineralitza més carboni i qui mineralitza menys. Coincideix que els que menys mineralitzen carboni coincideix també amb el fem de cavall, per exemple. Els composts, doncs, tots molt iguals, i, en canvi, aquest grup d'altres, el carboni, en mineralitzen molt més. Què vol dir això? Que tenen menys potencial de segrestar carboni. Moments d'aplicació. Aquí no hi ha gaire més a dir que el que diu el decret. Ens hem d'ajustar aquest calendari per tipus 1, que faria, per exemple, referència a compost, doncs des de parada vegetativa fins a inici brotació. Podem jugar amb aquests mesos, i els tipus 3, que serien els fertilitzants minerals, durant l'etapa vegetativa del cultiu. En aquesta gràfica també em sembla molt visual, torno a estirar, és de Yara. Aquí el que veiem és quan s'agafen els nutrients, si està l'arbre agafant-los de les reserves o els està agafant ja del sòl. Fixeu-vos que a sortida d'hivern, aquí qui agafa els nutrients primer i que els agafa part de les reserves és per florir, quallar i pels primers desenvolupaments del fruit. Després les fulles ja comencen a estirar, però del que vingui directament del sòl, i finalment una altra part que tornaran a anar a parar a les reserves. El que volia il·lustrar aquí és que hem de jugar amb aquesta acció d'alliberar nitrogen o fixar carboni. No és ni millor ni pitjor, és dir, hem de trobar l'equilibri i tot és igual d'important. Està clar que no podem tendir sempre a mineralitzar, és a dir, a posar nutrients que alliberin ràpidament, a posar una matèria orgànica que alliberi ràpidament nitrogen, em refereixo, perquè llavors perdríem matèria orgànica del sòl. Hem de procurar que fem el que fem, tendim a buscar aquest humus estable en el temps, perquè això vol dir que estem generant o com a mínim mantenint la matèria orgànica del sòl. I ara l'última part la volia dedicar al... Ostres, és veritat que no es veu res. Ara, l'última part la volia dedicar al cas de Mas Badia, que hem estat fent un assaig, ja porta 5 campanyes, i ha valgut la pena agafar mostres de sòl i mirar què ha passat amb 5 campanyes comparant fertilització mineral amb orgànica i amb orgànico-mineral. Aquestes 3 estratègies. I és aquesta parcel·la d'Anaglu. Aquí la foto que veieu acabàvem d'aplicar l'orgànic. Doncs el primer que volíem dir, i això ja portem anys ensenyant-vos-ho, és tranquils, no hi ha diferències de producció ni de qualitat de la poma, que això potser era el primer que ens feia patir, de deixar de tirar fertilització mineral a dedicar-ho tot a una fertilització exclusivament orgànica o organomineral. Doncs amb 5 anys ja acumulats de producció, fixeu-vos que les diferències no són significatives. És més, veiem de mitjana 34 tonelades més que acumulem amb els orgànics. No us ensenyo dades, però en qualitat de la poma ni fermeses, ni sucres, ni àcids es veuen diferents. Bé, dit això, anem a posar la mirada al sòl. Què hem vist després de 5 campanyes? I sempre em refereixo a aquests primers 30 centímetres del sòl.
Doncs, ostres, hem augmentat matèria orgànica, claríssim. Mig punt més, això és molt. I el carboni orgànic també en la mateixa línia. És molt, amb 5 campanyes. El fòsfor també alerta, allò que dèiem, el balanç tant és important el de nitrogen com el de fòsfor. Aquí, aquestes estratègies de fertilització estan dissenyades per tirar sempre les mateixes unitats de nitrogen. Estan bloquejats, diguéssim, amb criteri nitrogen. Què passa? Que com que el component orgànic és ric en altres nutrients, evidentment, i sobretot en fòsfor, doncs es decanta la balança i pot suposar a la llarga un excés de fòsfor. Per tant, què hem de veure aquí? Home, anem-ho seguint i en el moment en què sigui un problema, que ja veieu que encara no ho és, haurem de canviar el criteri. Haurem de, potser per criteri fòsfor, o deixar de tirar-ne, o veurem com està el sòl. En tot cas, tenir-ho present. I el potasi doncs, també afavorit, no?, amb aquests 5 anys. Més dades. Capacitat de retenció d'aigua. Aquesta gràfica compara la capacitat de retenció d'aigua des de capacitat de camp fins a punt d'emerciment permanent, la línia gris del fertilitzant de l'estratègia mineral i en discontinu l'estratègia orgànica. Ja veieu que hi ha diferències claríssimes en tots els punts matricials aquests i que el contingut d'aigua al final es veu afectat positivament. Tenim un 29% més de reserva d'aigua disponible. Jo crec que hauríeu d'afegir això, Francesc Camps, a la teva ponència, perquè, home, és aigua que només ve donada per la millora en l'estructura del sòl. Més dades interessants. L'estabilitat dels agregats. Al sòl tenim diferents partícules, llim, argila, sorres, que juntament amb els espais buits és el que entenem com a estructura del sòl. Doncs els agregats és el que ens pot ajudar també a veure com de bona és l'estructura. No sé si m'explico bé. Aquesta imatge el que es veu és que quan hem posat un agregat d'aquests del sòl amb aigua, amb el mineral em surt una paraula, se l'espatxurra, i en canvi amb l'organomineral, fixeu-vos, crec que es veu molt bé la foto, doncs els agregats mantenen l'estructura. Per tant, i no us he posat la dada, però també és significatiu aquesta millora amb l'estabilitat dels agregats. També carboni orgànic al sòl. Hem augmentat significativament el carboni orgànic del sòl. Aquí apareix una quarta estratègia que teníem també a la vora de l'assaig, que és compost de fracció sòlida de purí de porc. També l'hem estat aplicant en aquest cas durant 4 anys i segueix la mateixa tendència en millorar aquest carboni orgànic. El SOC és el carboni oxidable, no és poca cosa, és la font d'energia de la microbiota del sòl. Per tant, és el seu aliment i això ja ens està indicant que estem afavorint indirectament tota aquesta activitat microbiana. I també ho podem veure si mesurem l'activitat respiratòria del sòl. Va en la mateixa línia, també és més alt, on hem estat treballant amb orgànics. Per tant, tot va en la mateixa línia. I aquesta dada, que és de Mas Badia, però no és ben bé d'aquella parcel·la, aquí també és un altre nivell de microorganismes que volia també mostrar. Fixeu-vos en l'abundància de cucs de terra. Això és un assaig fet amb extensius que porta 11 anys aplicant-se dejeccions ramaderes en aquestes 2 columnes de la dreta a diferents dosis. I claríssimament hi ha més cucs de terra que no pas amb una estratègia mineral o no fent res, evidentment. Per tant, també a favor de la part biològica. Bé, i ja per acabar, en resum, em sembla que estarem d'acord en que la fertilització orgànica és una eina potent per mitigar tots aquests efectes i tot el que ens marca els reals decrets, el decret també a nivell de Catalunya, Pacte Verd, etc., que s'ajusta, que afavorim la qualitat del sòl quan estem tirant adobs orgànics en tots els aspectes i que ens ajuda, són un aliat al final, un aliat a que ens aportin aquests nutrients que necessita la pomera i que és bo en tots els aspectes, per la pomera,
per al medi ambient i espero també econòmicament es pugui notar a nivell de finca. I acabo ja només agrair a tots els que ens ajuden a posar la mirada al sol, que és complexa i sempre va bé tenir experts. Gràcies. Molt bé, gràcies, Glòria. Hi ha alguna pregunta o algun comentari de la sala? L'Ignasi. Ara porten el micro, Ignasi. Bueno, és una pregunta molt en detall. Has parlat de que els fertilitzants tenen un 45% de la petjada de carboni és per fertilitzants. La meva pregunta és, d'aquesta part, es sap quan és el nitrogen responsable? Si és molt o si és poc o si és majoritària, perquè, per exemple, en cultius forestals es sap que el nitrogen pesa molt, no? De pollangres i tot això, però en fruiters teniu alguna dada de dir quan el nitrogen pesa amb aquest 45%? No sé si entenc la pregunta, però quan aquest 44 és fertilitzant mineral, que bàsicament és nitrogen. Evidentment també és... Però fòsfor i potassa deu ser també NPK. Exacte, és NPK. Jo dic que el nitrogen es sap quan aporta sobre aquesta petjada. Hauria de revisar el document, no me'n recordo. Però ha de ser de la part principal, perquè el FIOCAP és de la petjada de carboni ve de la producció, de la fabricació d'aquest fertilitzant mineral, i allà on hi ha més intervenció és en el cas de diguéssim, de treure el nitrogen de l'atmosfera i posar-la en mineral. Exacte. Alguna altra pregunta, algun altre comentari? Això jo crec que és un tema molt important, que totes les empreses estem ja fent aquest camí i que veieu que té la importància que té. I crec que té raó la Glòria quan ha fet aquest comentari, aquesta quadreçat en Francesc, que està allà darrere, i de dir, escolta'm, ens hem oblidat de posar l'impacte que té la matèria orgànica amb la retenció d'aigua al sol, que també ja heu vist la rellevància que té. No? No us heu pensat cap pregunta més? Aquí, mira. Marià, tu no, perquè estàs jubilat? Pensava... Jo només volia preguntar, quan et refereixes a dejeccions, què és compost? Són dejeccions semicompostades o crues o com? Dejeccions, tota la documentació separa el que seria dejeccions del que serien compost, que no vol dir que puguis tenir compost, per exemple, de fracció sòlida de purí de porc. Però dejeccions seria el fem fresc o el purí fresc. Sí? Sí? Doncs molt bé, moltes gràcies, Glòria. Seguim amb les presentacions. Ara vindria Pere Vilardell, que ens fa una presentació sobre els resultats de la PAS. Recordeu que la PAS és l'acrònim de Producció Agrària Sostenible, que el Departament d'Agricultura està impulsant. De fet, aquesta setmana estan fent presentacions a tot el territori del que és la PAS i l'ajut associat per a l'entrada d'aquestes dades. Llavors, el que hem fet, i ara en Pere us explicarà, el testatge d'aquest nou sistema amb dades que en Pere ens farà un resum. Gràcies, Pere. Molt bé. El primer és dir que és una iniciativa del Departament d'Agricultura, com ha dit en Joan, per intentar fer les explotacions més sostenibles i en línia amb el que ens ve d'Europa, bàsicament. Tenim una situació que és que el 14% de la superfície està en sistemes de producció que podríem dir actualment en l'àmbit de la sostenibilitat bona, que seria la producció integrada i la producció ecològica, un 14%, i aquesta situació es vol ampliar o revertir cap a valors més alts. I en aquest sentit, la proposta que es fa és aquesta de la PAS, basada en les propostes que fa la FAO en l'àmbit, diguéssim, de la sostenibilitat econòmica. Evidentment, les explotacions han de ser sostenibles econòmicament, ambiental i social. Alguns d'aquests aspectes socials també es contemplen en el GRASP dintre del que és Global Gap. Durant 2 anys s'han estat elaborant la diferent normativa tècnica que contempla aquests 3 àmbits, i ja veieu que en el cas, el que està més desenvolupat és l'ambiental i és el que hem tastat. Té 5 temes principals: l'aigua,
l'aire, l'aigua, la biodiversitat, el sol i els materials i energia, que és el que ens afecta, diguéssim, en la producció agrícola. Hi haurà una altra part que és de sanitat i de benestar animal en la producció ramadera. La part social té 4 temes, 9 subtemes i 12 pràctiques de sostenibilitat. Evidentment, aquests temes estan dividits en subtemes i pràctiques de sostenibilitat que són avaluables, i aquí està l'interès, que siguin avaluables com per poder-los ponderar. En realitat, és un sistema que el que pretén és obtenir el que en diem un perfil de sostenibilitat. El perfil de sostenibilitat és en forma gràfica i en forma numèrica. Aquí veieu la forma gràfica. En realitat es valoren des de 0 fins a 100 cada un dels subtemes i estan representats amb la línia aquesta negra, de manera que quan més s'allunyen del centre vol dir que més sostenible és aquell subtema, aquella activitat, i com més s'apropen cap al centre, doncs podríem dir, necessita millorar. I en aquest sentit és una eina, o pot servir també una eina, no solament per valorar l'explotació, sinó també una eina d'autoajuda, en el sentit que l'explotació pot veure en quin aspecte li cal millora. En realitat, això es podrà fer a partir del que són els llibres de camp informatitzats, bé siguin els oficials del departament o bé sigui, per exemple, Hesperides, que ja el tenim implementat des de fa molt de temps, la comunicació serà possible, i per tant obtenir el que és aquest perfil de sostenibilitat i en base a això poder també fer tenir una eina de comunicació cap a la societat, podent separar el que són les explotacions o classificar les explotacions en 3 nivells, A, B, C. Això segurament ja n'heu sentit a parlar. La qualificació A seria la de més alta sostenibilitat, la classificació C seria la sostenibilitat, diguéssim, les explotacions basades només en la normativa que hi ha. En definitiva, la situació és poder classificar les explotacions. El nivell C, el nivell B seria un nivell intermig. Hem fet un anàlisi amb unes 40 explotacions més o menys distribuïdes a tot el territori català, amb diferents sistemes productius, com veieu, des d'extensius, fruiters, olivera, vinya, etc. I és una primera aproximació per intentar veure com funcionava la norma i per veure una mica com estan les situacions. Faré esment de manera important en el que són les plantacions de fruiters i concretament en pomera, i també vull dir de principi que la major part de les explotacions de pomera de fruiters que hem analitzat són de producció integrada, i crec que aquesta és una dada rellevant que heu de tenir present a la llarga del que anem veient. L'informe que surt d'aquest sistema de sostenibilitat és el que en diem el perfil de sostenibilitat, que ja heu vist abans, aquell gràfic, i a més cada un dels temes i dels subtemes surten puntuats, amb aquella puntuació des de 0 fins a 100. Per tant, en base a això, l'explotació pot veure en què és òptima i en què necessita, diguéssim, millorar des del punt de vista de sostenibilitat en cada una de les pràctiques que engloben els temes i subtemes. I en base a això ve el que és la classificació de l'explotació. En aquest cas, que seria la part, diguéssim, de més a la dreta, en aquest cas seria una explotació classificada com a B. No arriba a A perquè hi ha 2 temes en els quals, diguéssim, no arriba a la puntuació, que seria tenir un 70%, un 7, un notable, per arribar a la puntuació d'A. I a més, també, cada un dels temes i subtemes està, diguéssim, especificat quin és el nivell, com veieu aquí. En general, d'aquestes 40 explotacions, 130 i pico de punts de control per cada una de les explotacions, el que hem vist és que hi ha un grau de compliment bastant important del que són Perdó, aquesta gràfica és una gràfica tallada, no importa, serien bàsicament les pràctiques avaluades, i aquí el grau de compliment des de 0 fins a 100.
Hi ha tot un paquet important d'aquestes pràctiques que el grau de compliment és alt i serien les normatives, bàsicament. Hi ha un grup de pràctiques que necessiten un cert grau de millora i d'altres en què l'aplicació que actualment és relativament baixa. Per exemple, energies renovables. En aquest sentit, les nostres explotacions han de fer passos en aquest sentit. Ara anem a fer una breu pinzellada, perquè tampoc es tracta d'entrar en massa profunditat, dels diferents àmbits en els que la part aquesta ambiental hem estat valorant. La primera és l'àmbit de l'atmosfera. L'atmosfera fa referència bàsicament a l'impacte de gasos d'efecte hivernacle. Són o bé a partir de combustibles o bé a partir d'emissions de nitrogen cap a l'atmosfera. I es valora com a CO2 equivalent aportat, en aquest cas, en el que és la petjada de carboni per quilo de producció. En general, el que veiem és que en els fruiters, i en particular en pomera, la valoració és bastant bona. Les nostres explotacions tenen un nivell de sostenibilitat en aquest sentit bastant bo. Bàsicament perquè, com ha dit la Glòria anteriorment, la fertilització és bastant raonada i, a més, el treball del sol pràcticament no tenim treball del sol. En altres sistemes de cultiu, com ara, per exemple, l'olivera, a vegades hi ha treball del sol important, sobretot perquè es cull oliva de terra, etc. I en aquest sentit hi ha una mica de baixada. En el cas de cultius extensius, la qüestió està bastant lligada al treball del sol, una diferència important entre sistemes de treball habituals del sol o sembra directa en aquest sentit. Es calcula la petjada de carboni. Aquest tipus de gràfics, senzillament, aquí teniu els diferents cultius. El que és les explotacions, hem segregat el que són els diferents cultius per veure la petjada de carboni de cada un d'ells. Aquí tenim els quilos de CO2 equivalents per quilo de producció, per tant la producció influeix. Aquells cultius més productius tenen una tendència a tenir una petjada de carboni més baixa, precisament per la producció, o dit d'una altra manera, quan hi ha un problema de producció, la petjada de carboni es pot veure afectada, i aquest tipus de gràfic, es diuen gràfics, aquest tipus de gràfics en aquest quadrat s'engloba el 75% de la situació analitzada. Per tant, aquí podríem dir que hi ha el 75% de la petjada de carboni dels casos analitzats. I la ratlla vermella és la referència bibliogràfica. En principi, veieu que estem, en el cas de pomera, bastant ben posicionats en aquest sentit per les raons que us he dit abans. Si passem a l'altre tema, que és l'aigua, en principi l'aigua fa referència a com utilitzem aquest recurs des del punt de vista de reg, des del punt de vista d'aigua de reg, i en aquest sentit el que és la petjada hídrica com a índex de valoració. I un altre aspecte rellevant és la possibilitat de contaminació de les aigües, bé siguin subterrànies o bé siguin aigües superficials. Com estan les plantacions de pomeres? En general, en aquest àmbit estem força bé. Estem utilitzant, les que hem estat analitzant són plantacions en reg localitzat, per tant, un recurs d'aigua utilitzat de manera bastant eficient. Una petjada hídrica és el mateix tipus de gràfic que hem vist abans, expressat en litres d'aigua de reg per quilo de producció. Per tant, aquí també la producció afecta. Aquells cultius que són més productius tenen tendència a que per quilo de producte la petjada hídrica sigui menor, o bé els cultius de secà, òbviament. Ara bé, si hi ha cultius que tenen una producció baixa, doncs la petjada hídrica es veu afectada. En general, en les nostres situacions, i repeteixo, amb reg localitzat, doncs tenim una bona situació. En cultius extensius depèn una mica de l'eficiència precisament d'aquest reg o de la quantitat d'aigua que s'estigui utilitzant. Si passem al sol, el sol fa bàsicament referència, o allà on es posa més focus, és en el treball del sol, com es treballa el sol, per l'impacte que té en les seves propietats físiques, sobretot, i en
la utilització de cobertes vegetals i d'integrar les restes de cultiu en el sòl en detriment, diguéssim, d'exportar-les o de cremar-les. En general, en fruiters estem bé perquè no es treballa el sòl, perquè hi ha cobertes permanents i, per tant, això és una mica de contrast amb altres sistemes en els que el sòl és habitual al treball, com seria la vinya o com seria l'olivera. En aquest últim cas depèn una mica del sistema de producció, em refereixo a l'olivera, en el sistema de producció que es porti. Hi ha un índex a nivell internacional acceptat de treball del sòl. Aquest índex, com més alt és, vol dir que més impacte es té sobre el sòl. I, per tant, diguéssim, nosaltres estem ben posicionats des del moment en el que normalment en fruiters no treballem el sòl. En el cas d'extensius, la situació està molt més, en valors molt més alts d'aquest índex. Biodiversitat. En biodiversitat es contemplen 3 aspectes. Biodiversitat funcional serien tots els hàbitats que hi ha, diguéssim, colindants a l'explotació i que poden ser recursos per fauna, etc. La cultivada, que faria referència a les espècies que es cultiven, i la genètica a les varietats, i sobretot es dona molt de valor a les varietats tradicionals, cosa que nosaltres habitualment no fem, diguéssim, per el valor que tenen aquestes, el baix valor que poden tenir, diguéssim, a nivell de mercat. En general, en els fruiters, el que ens trobem, sobretot per aquelles explotacions que estan molt especialitzades en producció de fruita, en una espècie, en el nostre cas, per exemple, explotacions només de pomera, tenim problemes de biodiversitat d'espècies. És pràcticament un monocultiu. Aquelles explotacions que tenen altres cultius, a més a més de la pomera, doncs des d'aquest punt de vista això es millora. Per exemple, explotacions que tenen pomera i extensius alhora. Evidentment, els d'extensius, que estan fent bastants més cultius dintre la rotació, això és molt més millorable. L'últim, el que és materials i energia. Materials i energia engloba aquests 5 calaixos. Hi ha molts aspectes normatius, sobretot en fertilitzants i en fitosanitaris, però també, diguéssim, el que es valora és sobretot l'ús, i hi ha una sèrie d'elements o d'índexs d'impacte, bé siguin balanços de nitrogen i fòsfor, bé sigui l'índex de càrrega de fitosanitaris per l'explotació. Com estem en pomera? Doncs, necessitem millorar. Perquè, diguéssim, aquests índexs en alguns casos són baixos. Sí que tenim un compliment elevat en el cas, per exemple, de fertilitzants, amb tot el que fa referència al magatzem, als usos, a la planificació, etc. En aquest sentit, bé. En el cas de l'ús de matèria orgànica, depèn. Hi ha explotacions que estan fent un bon ús de la matèria orgànica, estan introduint la matèria orgànica com a sistema exclusiu, en canvi d'altres encara continuen amb sistemes de fertilització mineral, i en aquest sentit això sí que afecta en aquests índexs. El balanç de nitrogen i el balanç de fòsfor és la diferència entre les entrades i les sortides. Podríem dir, ideal òptim seria quedar a 0 o prop de 0, i en tot cas les desviacions es produeixen, diguéssim, per l'ús que es fa, diguéssim, dels fertilitzants. En aquest sentit, per lo que hem vist, estaríem dintre d'àmbits tolerables, si bé hi ha diferències entre explotacions bastant notables, bé sigui per lo que fa referència al nitrogen, igualment per lo que fa referència al fòsfor. Aquí la valoració no és per quilo de producció, sinó és per unitat productiva, és a dir, per hectàrea. Seria el balanç d'entrades i sortides de nitrogen o de fòsfor per unitat de superfície. En fitosanitaris, aquí sí que punxem, sobretot per la complexitat dels cultius frutícoles. En general, tot el que és normatiu, òbviament ho complim, estem en producció integrada, molts estem en Global Gap, etc. Per tant, tot el que és normatiu i a vegades més, es compleix.
el que fa referència a l'ús, per exemple, de sistemes alternatius a la lluita química, com seria confusió sexual, etc., doncs, evidentment, són passos de sostenibilitat perquè eviten tractaments i, per tant, diguéssim, bona puntuació des d'aquest punt de vista, no tant des del punt de vista de la utilització de sistemes alternatius als herbicides. Estem tant amb extensius com amb fruiters majoritàriament a l'ús d'herbicides, per tant, aquí hi ha recorregut per reduir en aquest sentit. I la càrrega de fitosanitaris és un índex que valora per unitat de superfície l'impacte dels fitosanitaris. I donada la situació dels fruiters, diguéssim, la complexitat sanitària que tenen, doncs, evidentment, en comparació, per exemple, en els cultius extensius, estem per alt. Diguéssim, aquí tenim una situació a millorar en aquest sentit. En definitiva, aquesta és la fotografia que tenim a les pomeres. Estem en producció integrada. En general estem bé, pequem per biodiversitat d'espècies, sobretot en aquelles explotacions que són de monocultiu. Si tenim altres cultius en l'explotació, doncs això pot millorar, i amb energia i materials, bé sigui especialment en fitosanitaris, amb fertilitzants no tant, amb fitosanitaris i amb energia, sobretot amb estalvi d'energia i amb generació d'energia. Per tant, ja sabem com podem millorar per passar de bé a A, per passar d'una situació normal, que podríem dir de producció integrada, al valor ambiental i, per tant, la comunicació que tindríem de cara a la societat amb una marca de garantia seria d'alt valor ambiental. I, senzillament, el mateix que he dit ho he resumit aquí en lletra i, per tant, no hi afegeixo res més. Moltes gràcies, Pere. Alguna pregunta, comentari? No? Sapigueu que ja dic que abans la PAS s'està presentant a Nivell del Territori i també recordeu que hi ha un ajut obert que s'acaba el dia 27 de febrer, si no recordo malament, per ajudar a entrar aquestes dades i poder-nos entrenar amb els càlculs dels índexs i de la PAS. Si no hi ha cap pregunta, veig que ningú té cap comentari, doncs el que podríem fer és ja entrar en l'última presentació, perquè recordeu, ja ho he anunciat al principi de tot, que nosaltres tenim la voluntat que cada sessió que hi hagi a Mas Badia fer una presentació sobre l'heliomorfa, que està el Bernat Marbrejat, que sabeu que és una amenaça que ens preocupa molt i ens hem fet el ferm propòsit de posar una presentació en cada jornada, però avui, malauradament, la persona que havia de fer-ho, l'Adriana Escudero, està de baixa, per tant, no podrà ser en aquesta ocasió i ja trobarem una manera de poder-vos fer arribar les últimes desenvolupaments del respecte en breu. Llavors, passem ja, per tant, a l'última, amb la intervenció d'en Jordi Cabrafiga en relació amb tot el que fa referència a les malalties. Endavant, Jordi. Moltes gràcies, Joan. No sé si se me sent. Abans de començar, aquí fem un recull del nou context que tenim a nivell de fitosanitaris i d'eines que tenim per controlar les malalties, focalitzat en les malalties importants en pomera, en aquest cas que són el motejat, l'alternària i més recentment la glomerel·la. Abans de començar, una petita reflexió. Els companys ens han comentat diferents aspectes que tenen a veure amb la millora, la qualitat, la producció de les explotacions, en aquest cas de les pomeres. El més clar és el clima. Ja hem parlat de la sequera, l'impacte que té, que és el més important. Al final, si no tenim pomes, tot el que és la lluita fitosanitària no té sentit. Hi ha altres aspectes, però estarem d'acord que l'estratègia sanitària és un tema caudal, que és important, i és una estratègia que s'ha d'anar millorant, s'han d'anar incorporant innovacions, noves estratègies, en línia del que deia en Pere, de millorar la sostenibilitat, que és un punt fluix que tenim en el tema de la pomera. Però aquesta estratègia, el que hem vist els últims anys, és que és un procés dinàmic, que s'ha accelerat aquest procés de canvi, bàsicament per la caiguda de molts productes, que ara comentarem, i també la dinàmica d'incorporació. Aquí hi ha el marc europeu, que també ens marca aquesta línia d'anar millorant, poder més ràpid del que realment hi ha les eines disponibles. En aquest cas plantegen una reducció del 50% de l'ús i del risc dels pesticides. Per tant, un esforç important en un cultiu que requereix ara mateix de molts tractaments.
I també, important, doncs, la reducció del 50% de l'ús dels productes més perillosos, que serien aquests que estan en el marc dels candidats a la substitució. Si fem un repàs a nivell de l'aparició de noves matèries actives, veiem aquí realment un contrast entre el que hi havia abans del 2016, on anaven apareixent molts de productes de diferent gamma, sobretot químics, biològics i altre tipus. Veiem que a partir del 2007 aquesta aparició de noves matèries actives s'alenteix molt, i especialment en el nivell de les matèries químiques. Hi ha un increment de productes biològics, normalment productes que ja estaven en cartera i que no sortien al mercat perquè hi havia productes que competitivament no eren productes que tinguessin mercat, o al anar desapareixent productes químics comencen a tenir mercat. Aquí veiem la dinàmica de desaparició de matèries actives, ja veieu que és completament contrastat. A partir de 2018 comencen a caure moltes matèries actives, sobretot químiques, i si fem el balanç el que veiem és que el balanç a nivell d'aparició de molècules o de molècules disponibles, el balanç és negatiu, i aquí destaco productes que han tingut un impacte en aquesta estratègia, que són metilcolpidifos, imidacloprid, mancozeb més recentment, i aquest any el sulfoxaclor, que també l'ús estarà restringit. Tot això implica que hem de buscar eines per poder solventar totes aquestes carències, i després en el catàleg també hi ha productes, aquests candidats a la substitució, que el 2003 es revisaran i pot ser que alguns d'aquests acabin caient. Tebuconazol, difeconazol, n'hi ha diversos, aquí he marcat els que tenen més impacte en el nostre cas, i d'altres com el Captan, que és un producte que ens serveix i té molta utilitat, sobretot a nivell de caràcter preventiu i també d'ajut en la gestió de les resistències, que no està en aquell llistat, però s'està revisant si realment es podrà continuar utilitzant en les mateixes condicions. Tot això ens planteja un marc on hem d'innovar, hem d'incorporar noves estratègies. En aquest cas plantegem 3 punts importants. L'introducció en aquestes estratègies dels productes alternatius, substàncies bàsiques i de baix impacte, bones pràctiques agronòmiques, que aquí ho hem focalitzat en el que és la gestió de l'inòcul, i també en sistemes d'atomització eficients, i molt important per al nostre cas el tema de modelització. Presentem alguns exemples de cada un d'aquests aspectes. En el cas dels productes alternatius el que busquem és mantenir l'eficàcia baixant aquest impacte i ajustant-nos a la normativa. En aquest cas plantegem un assaig amb mutejat, provant un catàleg en aquest cas de substàncies bàsiques, comparat amb una estratègia de referència, en aquest cas amb aplicacions segons calendari, i comparat amb l'estratègia química o de referència en base a un model. Aquí el que veiem, els resultats, aquest és un assaig de l'any passat, amb poca incidència de mutejat, ja veiem que els nivells en fluid, que és aquí en gris, un 7%, per tant, unes condicions bastant de poc inòcul i poca importància. Veiem que els productes aquests que hem provat tenen activitats moderades, per tant, en aquestes condicions podrien tenir certa eficàcia. Veiem que l'estratègia de referència, que és la que utilitzem, en aquest cas amb el model, sense utilitzar el model, veiem que també hi ha incidència, per tant, un mal ús d'aquests productes que són eficaços acaben tenint un resultat no adequat. Per tant, aquests productes ben posicionats poden tenir funcionalitat. En aquest cas vam plantejar també un assaig, en aquest cas de posicionar aquest tipus de producte, en aquest cas resultats amb el bicarbonat potàssic, però tenim experiències amb altres tipus de producte, focalitzant aquests productes en les infeccions de menys nivell, de menys intensitat, que això ens ho permet definir el model RIMPRO que ens serveix de base. Aquí una mica ja sabíeu, ja teniu familiaritzats amb la sortida del model. El que fem és en el període de màxim risc, que és aquí a l'abril, aquí fer l'estratègia fitosanitària normal, i a partir de l'abril, quan les infeccions ja són menys intenses, posicionar aquests productes. El que veiem és que en aquestes condicions, també d'un any no gaire problemàtic, aquesta estratègia de canviar el Captan en aquest cas per un bicarbonat té una funcionalitat amb una eficàcia similar. Per tant, aquests productes que poder tenen una eficàcia moderada, amb un bon posicionament ens poden ajudar a tenir eficàcies equivalents i reduir l'impacte i adaptar-nos en aquests canvis. Altres estratègies, en aquest cas de millora del maneig, el que ens hem focalitzat és amb el tema del maneig de l'inòcul, que creiem que és un tema important, en el cas del mutejat i també amb les altres malalties. Aquí el que hem plantejat són diferents estratègies de maneig, un assaig de mutejat, en aquest cas tenim un testimoni sense cap tipus de tractament i totes les altres tesis estan sotmeses al tractament que feia l'agricultor, per tant, en tractaments fitosanitaris.
En un hi tenim tractament amb tricoderma, l'altre la incorporació de les fulles en el sòl i un altre on hem eliminat les fulles per aspiració. En aquí el que veiem, doncs, en aquest cas era un any amb molta incidència del motejat, ja veiem que en fruits en aquesta parcel·la, els testimonis no tractats, doncs tenim un 75% de dany, per tant, molta intensitat. I aquí en més detall el que veiem és que la referència, doncs, reduïem molt la malaltia, aquí, bàsicament, estratègia fitosanitària. En aquest cas, incorporant la tricoderma no teníem una millora, per tant, ens vam quedar allà mateix, però sí que veiem un canvi important quan hem fet aquest treball del sòl i especialment com hem eliminat les fulles per aspiració. Per tant, totes aquestes eines ens permeten reduir inòcul i, per tant, que els productes i les estratègies siguin més eficaces. La mateixa experiència, en aquest cas, amb alternària, també aprovant tricoderma i aspiració. Aquí veiem que els resultats són similars. En aquest cas és un control, un testimoni de referència on hem fet tractaments. Veieu que era una finca amb problemàtica, al final de campanya un 40% de fruita tocada, i en aquestes condicions, fent aquest maneig, el que fem és reduir més del 50% el dany. Per tant, un altre cop, aquestes estratègies de maneig ens ajuden a controlar i la idea és que, anant-los implementant, reduïm, anem sanejant la finca i cada vegada tinguem menys inòcul i les estratègies seran més eficaces. En aquest cas tenim una experiència també en glomerel·la, que és una malaltia nova que ens ha aparegut, molt problemàtica. En aquest cas no tenim dades numèriques, però ja veieu aquí al costat un tall de finca on no es va aspirar i veiem la quantitat de pomes que hi ha de destrio a terra per danys a la majoria de glomerel·la, i a la part aspirada, on només vam aspirar, es van fer els mateixos tractaments d'un costat a l'altre, ja veieu que la quantitat de poma que hi ha un costat a l'altre és molt diferent. Per tant, en aquestes condicions, en aquest cas, contra aquesta malaltia, també tindria funcionalitat. Un dels problemes d'implementar aquestes noves eines és si tenim les maquinàries adequades per poder-ho fer de manera que sigui sostenible fer-ho. En aquest cas, estem treballant en un prototip, veiem que és un prototip que fa molta neteja, però va molt a poc. Després aquí estem en un grup operatiu on hi participen les 3 cooperatives d'aquí a Girona, i un dels focus és intentar millorar aquestes màquines per incrementar l'eficiència en aquest processat. Un punt important, que tenim l'experiència del motejat, és la modelització. Ja sabem el valor d'aquest model, però potser molts anys que fa que l'estem implementant potser no en som conscients. En aquest cas vam comparar una estratègia de calendari, intentar cobrir sempre la finca, cada 7-10 dies anar posant un tractament, comparat amb el model que era només aplicar quan el risc era elevat. Veiem que en un cas van fer 10 tractaments i a l'altre 6, i ja veieu que l'estratègia seguint el model, amb una reducció del 40% de tractaments tenim més eficàcia. Per tant, aquests productes ben posicionats, altre cop tenim més eficàcia i reduïm un 40% l'ús de fitosanitaris. El mateix tenim amb alternària, aquest model és més nou, vam començar a implementar el 2018. Aquí veiem la situació que hi havia el 2016 en el cas de la Golden, amb dades de 650 explotacions de Golden, on veiem que el 15% tenien problemes significatius d'alternària, això són 100 finques, i la situació de 2021 que tenim només un 2% de finques amb problemes. Si això ho comparem també amb el número de tractaments específics per alternària, veiem que el 2016, tot i tenir problemes, s'estava tractant, hi havia entre 5 i 6 tractaments específics per alternària. A 2021 estem en una situació que hem baixat el 48% dels tractaments i en una situació que tenim la malaltia sota control. Per tant, un altre cop, el model ens ha permès millorar eficàcies i reduir el nombre de tractaments. Aquí tenim ara mateix tots aquests models els tenim integrats a l'Hesperides, on a nivell tècnic es té accés. Veieu aquí el model de motejat, el d'alternària, i recentment, l'any passat, vam introduir el de glomerel·la. És un model nou, està en fase de validació, per tant, faltarà millorar-lo. El que vam fer aquest any va ser un assaig aquí validant el model. Vam fer 3 estratègies, en aquest cas presentarem els resultats del MER Plus, però també es va fer el mateix amb els productes que hem vist que tenien més eficàcia, que eren el Delan i el Joxe, amb resultats similars. Vam fer 3 estratègies, una que era una aplicació única en el moment de màxim risc, on considerem que hi ha màxim risc, una segons el model i l'altra cobrint tot el període segons calendari. Aquí veiem una mica la distribució dels tractaments. El que hem vist,
control moderat en tots els casos, independentment del número de tractaments que van fer. Per tant, un assaig una mica desastre. Això mateix ho han vist els productors, que aquest any ja han anat implementant el model, que tot i haver fet tractaments han tingut dany. Veiem que hi ha certa millora, per tant, passem en aquest cas van tenir sort que no hi havia dany en fruit, només en fulla, però tot i així veiem una reducció que és interessant, però no és l'adequat. Aquí, tot i ser un fracàs aquest assaig, el que podem intentar treure coses positives, el que hem vist és que fent un sol tractament ja hem reduït, per tant, segurament d'aquests 9 tractaments, 8 van sobrar, en aquest de 4 tractaments, 3 van sobrar, i per tant el posicionament d'aquest primer tractament és el que ens va donar aquesta reducció. Això és una cosa positiva. I l'altra cosa que ens permet veure és que segurament vam anar una mica tard. Diguéssim, els tractaments que vam fer, que vam començar a fer, doncs ja venien posterior a que s'haguessin donat les infeccions. I per tant els tractaments ja no tenien efecte. Això si revisem les condicions climàtiques, el període de risc que tenim més o menys definit en base a l'experiència és a principis de juny. Si veieu, per exemple, el 2019, 20, 21, aquí hem marcat una mica el període que nosaltres marquem de risc, que normalment és aquí a principis de juny. El que veiem, el que hem vist és que en les condicions climàtiques d'aquest any, que també han provocat tots aquests problemes de qualitat, el que han fet és avançar fins al més o menys el 20 de maig el risc. Per tant, s'ha pensat quasi 20-25 dies el període de risc i nosaltres vam començar a fer els tractaments a partir de principis de juny. Per tant, aquest període que ja ha descobert segurament és el que va originar les infeccions i per tant, a partir d'aquí hem d'aprendre a modelar una mica millor per treure solucions. Un dels punts importants per poder modelitzar és el seguiment de les espores, per veure com evolucionen les malalties, i en aquest cas estem desenvolupant un prototip que ens permetrà millorar això. Ja a nivell de resum, una mica posant aquí en relleu com podem integrar totes aquestes eines en l'estratègia. Aquí tenim el que seria la campanya, quan inicia el motejat, ja veiem en zones amb carbassa, que serien zones de risc moderat, en vermell risc important i zones en verd. Aquestes zones de verd serien les que podríem modular una mica el tipus de producte que posem. Aquí posaríem productes aquests de baix impacte, substàncies bàsiques. En el cas alternari, el patró és una mica diferent. Tenim el pic de risc al juny, i a partir d'aquí també modular. I en el cas de glomeril·la, que tenim el dubte de realment com ho hem de fer-ho. Dintre d'aquí hem vist que tenim eines de reducció d'inòcul i inactivació d'inòcul que ens permeten millorar aquesta estratègia. Tenim estratègies, en aquest cas, el que són els models, i molt important, aquests models treballen en predicció de risc, per tant, com millor siguin les eines que ens permeten predir les infeccions, millor afinarem els tractaments. I, finalment, altres tècniques, en aquest cas, l'aplicació variable, durant aquest període de març-abril, quan no tenim tota la cobertura foliar, intentar modular els tractaments en base a la capacitat de la cobertura foliar. Que amb això la previsió és reduir entre un 15 i un 20% durant aquest període la quantitat de fitosanitari repercutida a tota la campanya. Fins aquí el que volia presentar. Agrair en aquest cas les cooperatives per impulsar aquests grups operatius que ens permeten desenvolupar aquestes eines per poder-les implementar i anar millorant. Ja anem per acabar. Sisplau, jo sé que ara tothom té ganes de sortir pitant, però uns 2 minuts més de paciència, sisplau. Hi ha alguna pregunta per en Jordi sobre el tema aquest? Suposo que n'hi ha bastantes, o n'hi poden haver bastantes. Si no es resolen avui, sabeu on som. Hi ha algú que tingui alguna pregunta que vulgui compartir amb la resta? No? Doncs ho deixem aquí. Llavors, deixem-nos tancar la jornada, diguéssim, de forma apropiada. I crec que ja ens comprometem l'any que ve que o bé hi ha calefacció o bé hi ha pastilles antitos, una de les dues. Disculpes per aquesta... ens fem el ferm propòsit de millorar. Vull aprofitar també per repetir l'agraïment tant a la Diputació de Girona com a les empreses de fruita d'aquí Girona i les ADVs d'aquí Girona, així com als patrocinadors. I també ja acabo, també molt ràpidament, donant l'agraïment fort a tota la gent que ha participat, tant la gent que heu vist com a la gent que no veieu, la gent de camp que prepara la sala, que per cert sempre és una bona ocasió de fer neteja del magatzem. De fet no ho fem per fer-vos sentir còmodes, sinó per netejar el magatzem almenys una vegada a l'any. Aquesta és la verdadera raó de per què fem la reunió aquí.
i sobretot agrair-vos a vosaltres l'assistència. Me recorden, sisplau, abans de tancar, que retorneu, aquells que el teniu a la butxaca, que us dona compte el pinganillo per fer la traducció, i que demà us enviaran per correu electrònic l'enquesta de respecte a la jornada. Sigueu benevolents amb la calefacció, sisplau. Moltes gràcies a tots i fins l'any que ve.